és aquesta, la sopa de memòria. 271, sempre... Si us faig córrer... En totes les eleccions sempre votes amb un favor. Si us faig córrer tot això cap aquí... No, no, no. Caldrà veure-ho a la nit amb els resultats finals, però jo dic que el vot independentista està mobilitzat, mobilitzat al màxim, i un dels dubtes d'una de les cinc òmiques és com es mobilitza el vot, per dir-ho així, comunista. I això, el repunt de la participació en algunes comarques fins al 12%, en aquestes comarques plenament sobiranistes, un vot clarament sobiranista, reflexen un programa dual, és a dir, també hi havia sobiranisme, encara s'està mobilitzant més, i veurem també després altres punts de la participació a l'àrea metropolitana, que també veurem cap a quines opcions polítiques hi van. En tot cas, aquest país ja no és el mateix, aquest país ja és diferent i estem fent història, no? Demà ja serà diferent i esperem que el futur no se sàpiga el passat.